On vas vestida així? D'on vens? Amb qui has estat? Amb qui parles? Dóna'm el mòbil. Vine aquí! Que no em cridis davant de la gent. Puta! Estimar Barcelona és cuidar-la. Ara ho farem amb més recursos, més personal i més freqüència. Amb una nova flota de vehicles elèctrics més eficients, més silenciosos i sense emissions. Perquè una ciutat més neta i sostenible la fem entre tots i totes, cuidem Barcelona. Ajuntament de Barcelona. I si és avui, Laura? I si és avui el primer partit de la pròxima granera del Barça, germaneta? Va, això no s'hi val. Tu vols perdre? De veritat? Tio, jo no sabia que t'agradava tant el futbol. El futbol. Ei! Hola. Hola! Tu no t'agradava el futbol? De vegades. Però m'ha costat convèncer-los, la veritat. Ja, que les coses ja no són el que eren. Però potser a partir d'ara comencen a ser molt millors. Qui sap? He fet un viatge molt llarg des de l'est per tenir l'honor de parlar amb vostè. General Crook, tenim un problema. És una pintora que pinta el que veu. I quan veu el toro, veu un guerrer. Jo contra l'únic que he lluitat és contra la insignificança. Ha de viure més. Basada en fets reals. La dona que va davant. A TV3. És la gran pel·lícula de divendres a la nit. A Capravo, del 3 al 9 de març, tindràs un 5% de descompte acumulat a la teva targeta. Així estalvies encara més. Capravo, així de bo. Aquest és el viatge de la teva vida. No has de tenir por de res. El sol de la tranquil·litat ve sempre amb tu. Assegurances Ocaso, el sol de la tranquil·litat. No tinc edat per això. No puc pujar tan amunt. Quan fas esport, hi ha una cosa millor que el no. Sí! Sí! Digues sí a l'esport i deixa que faci la teva vida millor. Bio, ulleres amb vidres graduats antireflectants a solars per 45 euros i progressius per 99 euros. Només a Òptica i Audiologia Universitària. Ara ens toca lluitar pel català. I també aquí. Perquè la tecnologia aprengui a parlar la nostra llengua, n'hi hem d'ensenyar. Amb totes les nostres veus i amb tots els nostres accents. És hora de conquerir nous territoris i d'aconseguir entre tots que el digital parli català. La nostra llengua és la teva veu. Comparteix-la a projectaina.cat. Generalitat de Catalunya. It's terrible. How many kids are there? Hem estat a primera línia. La ciutat va perdent a poc racons on es podien viure. Per explicar-te tot el que està passant. Aquesta era una de les últimes posicions. Mantenien soldats ucraïnesos. Els enviats especials de Catalunya Ràdio i TV3 tornen a casa per descriure'ns tot el que han viscut. We finish. I ens agafa de ple una pluja de morter. Especial conflicte interior. Ucraïna, amb Roger Escapa. A TV3 diumenge a la nit. You don't own me. Hosti, què feies aquelles hores allà? Doncs passejar. Viure, feia. Saps? És igual l'hora que sigui, és igual com vagi vestida, no? Com si hagués anat despullada, deixa'm en pau i viure.
Bona nit. Avui, 8 de març, novament, els carrers s'han omplert amb un crit. Ens volem vives, senceres, prou de violència contra les dones. Les agressions sexuals en grup, que es graven en vídeo i que després són les imatges més sol·licitades de les pàgines pornogràfiques, han sacsejat la societat. Des de casos recents, com el de la noia d'Igualada, a la Manada, on el tractament mediàtic i judicial va convertir els agressors gairebé en víctimes. ¡Fiesta! ¡Qué fantástica, fantástica esta fiesta! ¡Esta fiesta con amigos y sin ti! Follándonos a una entre los 5. ¡Ja, ja, ja! Todo lo que cuentes poco. Puta pasada de viaje. ¡Hay vídeo! Cada dia es denuncien 7 agressions i abusos sexuals a Catalunya. Però en contra del que es pugui pensar, la majoria no passen de nit ni al carrer ni són causades per un desconegut. En un 80% dels casos, l'agressor és un familiar, un amic o la parella i en un entorn que la víctima considerava segur. En el meu cas, l'agressor era el meu pare, quan jo tenia 4 anys i mig. És molt difícil assimilar que els teus companys de feina o que els teus amics o que els teus germans són violadors. Em va dir que si deia alguna cosa, a la mare la mataria i em tiraria pel balcó. Encara es denuncia molt poc perquè el procés judicial pot ser un calvari per la dona. Encara tenim por d'anar pel carrer. Encara se'n jutja per com anem vestides, on i a quina hora sortim. En aquest documental de producció pròpia de Laia Mestre, Sara Sagarra i Josep Maria Porta diem prou a les agressions sexuals i a aquesta societat masclista i patriarcal que les permet. Tenia 18 anys. 20. Dels 5 als 12. Tenia 20 anys. 27 anys. 11 anys. Tenia 12 anys. Tant se val quina edat tenia. Em van violar. Em van fer tocaments. Abusó de vi. No és anecdòtic o puntual. Ens ha passat en més o menys grau a totes. Algunes més d'una vegada. Segurament també algú del teu entorn. L'única cosa que tenim en comú és que som dones. I ens hem creuat amb un agressor. Si totes tenim alguna cosa per explicar... Imagina't com són les estadístiques. Som moltes, moltíssimes. I diem prou.